L'any 2007 va explotar la bombolla immobiliària. Parlem amb Carme Trilla, patrona de la Fundació i presidenta de l'Observatori Metropolità de l'Habitatge de Barcelona, perquè ens expliqui què va passar i en quina situació ens trobem ara. L'habitatge, en l'any 2007, el sector de l'habitatge estava immers totalment en el que es va anomenar la bombolla immobiliària, que havia començat l'any 97 i que va durar fins al 2007, 10 anys. 10 anys d'una expansió extraordinària del sector de la construcció, del volum de construcció d'habitatges, de l'endeutament de les famílies. Aquí hi havia hagut unes facilitats de crèdit extraordinàries per poder comprar habitatges. Això va comportar una gran demanda de compra i va comportar un creixement exponencial dels preus dels habitatges de compra, sobretot, que va fer que cada vegada fos més difícil poder accedir a un habitatge perquè s'anaven disparant els preus. Per tant, estàvem inclosos dintre del que es va anomenar la bombolla immobiliària, amb una gran preocupació per part dels pares perquè els fills mai podrien accedir a un habitatge de compra i es veia cada vegada més difícil la possibilitat de l'accés a l'habitatge. Va esclatar la bombolla a l'estiu, amb la crisi financera internacional, va tallar-se en sec els préstecs per compra d'habitatge, va parar, per tant, la demanda d'habitatge i va caure totalment el sector de la construcció. I passats 10 anys, en el 2017, estem al final, estem en una situació de crisi, la crisi provocada, aquesta crisi terrible, provocada pel final de la bombolla, de la qual encara no ens n'hem sortit, i quan començàvem a sortir-nos-en, doncs ha vingut la pandèmia, que ha tornat a afectar de forma molt important els ingressos de les llars, que ja venien reduint-se durant tota la crisi des del 2008, i per tant això ha determinat novament greus dificultats d'accés a l'habitatge en un context de producció i de característiques financeres totalment diferent, però en canvi amb una preocupació social gairebé de la mateixa importància de la que teníem aleshores.